250 km per hora, això sí que és alta velocitat. De fet, trens com aquests ja fa aproximadament un any i mig coneixen Barcelona amb Madrid, però la transformació que suposarà l'alta velocitat tot just acaba de començar. En els pròxims anys s'ha de construir una nova i moderna estació a la Sagrera, s'ha de millorar la de Sants i també es construirà un túnel que les unirà totes dues. Però a banda, la Sagrera es convertirà en l'eix d'una zona de Barcelona que està cridada a ser un dels centres justament de la ciutat del segle XXI. Evidentment, totes aquestes transformacions comporten un munt d'obres, i allà on hi ha obres hi som nosaltres, les d'avui, a molta velocitat. Però en el programa d'avui no només ens fixarem en l'alta velocitat, també us parlarem d'altres obres que es fan a Barcelona. Tot plegat us ho resumim en mig minut de sumari. No deixarem les vies i ens aproparem a la zona franca, per on la línia 9 del metro passarà d'una manera força curiosa. I com la calor comença a notar-se, visitarem les platges de Barcelona per saber com s'han posat a punt de cara a la temporada d'estiu. Com sempre, us portarem també la història d'un treballador, en aquest cas, amb uns horaris ben particulars. I per últim, el nostre historiador, en Xavier Hernández, ens explicarà com es va construir una via clau per a la ciutat, la Diagonal. És clar que ens queden moltes obres per endavant, però de moment ens centrem en les de l'alta velocitat ferroviària. Un projecte d'aquestes dimensions és evident que canviarà molt Barcelona, però fins a quin punt se'n beneficiaran els ciutadans? Per què és tan important? Esbrinem-ho. A 300 km per hora tot queda molt més a prop. Actualment ja es pot anar a Madrid en poc més de 3 hores, i quan la connexió francesa estigui enllestida, Marsella, Bordeus i Lió quedaran a menys de 4 hores. Aquesta proximitat impulsarà l'economia de Barcelona i, a més, suposa altres avantatges. Avui en dia hi ha una gran preocupació amb les qüestions mediambientals, no? I realment el tren d'alta velocitat és molt més eficient energèticament i molt menys contaminant que l'avió i sobretot que la carretera, no? I en relació a la carretera també genera molta menys accidentalitat, no? O sigui, això sí que és un gran avantatge del tren d'alta velocitat. Però l'alta velocitat no només aporta dinamisme econòmic i millores mediambientals, sinó que és també una eina per equilibrar el territori. Tarragona, Lleida i Girona quedaran a menys de 3 quarts d'hora de la capital i es podrà pal·liar la dependència del transport per carretera. Des del punt de vista territorial cada cop és més insostenible, no? Primer que l'estructura de les carreteres és bastant radial, no? I sí que en aquest sentit la inversió en ferrocarril primer pot ajudar a tenir una... que el moviment de transport i mercaderia sigui més sostenible i sí que pot portar un reequilibri territorial. Això sí, els experts alerten que l'alta velocitat ha d'anar acompanyada d'inversions en rodalies i mercaderies. Precisament, un altre avantatge de les obres de l'alta velocitat és que permeten alliberar infraestructures ja en funcionament per dedicar-les a altres serveis. Per exemple, el nou túnel entre Sants i la Sagrera farà que l'actual del Passeig de Gràcia es centri exclusivament en rodalies i gairebé es dupliqui la capacitat d'aquestes línies. En definitiva, es tracta que amb el tren avanci tota una ciutat. Com ja sabeu, la visita d'obres no seria el mateix sense la col·laboració del nostre particular grup d'experts del nostre Senat. Ha arribat el moment de fer les presentacions i també de veure quina obra relacionada amb l'alta velocitat visiten avui. El Senat avui visitarà una de les obres més grans que es fan a Barcelona, les de la futura estació de la Sagrera. Avui podran esbrinar quins treballs es duen a terme per preparar aquesta infraestructura. Els senadors han vingut preparats. He llegit algunes coses, que es farà una estació principal primera aquí, que serà, i serà la central de l'AVE, en comptes de Sants, serà la principal. De tan preparats que venen, alguns d'ells ja tenen dubtes sobre les obres. No sé si hi ha finançació definitiva o què. O sigui que això està una mica mort. Bueno, mort, aturat. El que sí que tenen molt clar és que la magnitud de l'obra és força considerable i que es tracta d'una actuació necessària. M'espero una cosa de gran, perquè sé que a la Sagrera, de fet, ja hi havia una estació, vull dir, passant amb el tren de Rodalia, per allà, doncs, els veureu, una extensió enorme de vies i de construccions que estan fent molt bé. És necessari perquè aquest barri ja fa molts anys que té moltes vies que la travessen,
si seguiran atravessant les vies d'una manera o altra, que per lo menos millori l'estètica i si es pot aconseguir algun tipus de zona jardinada o algú que millori el paisatge. I avui el nostre senador anfitrió és l'Evaristo, un fotògraf que per afició ha dedicat moltes hores a seguir les obres de la Sagrera. Espero veure coses que no puc veure, com jo sempre estic fent fotos i de tota l'obra, sempre la faig des de parts que no molesti o que no emprenyi a ningú ni res. Si em deixen entrar, doncs estaré superinteressat a veure els entresijos de la obra. El Senat a la Sagrera i jo a Sants, dues estacions, una per construir i l'altra que ja està feta, que compartiran protagonisme pel que fa a l'alta velocitat a Barcelona. Però abans de tot cal unir aquests dos centres situats a banda i banda de la ciutat. I això com es pot fer? Doncs amb un túnel. Veiem com es fa. Gairebé 6 quilòmetres separen l'estació de Sants i la de la Sagrera. I aquesta serà la longitud del túnel que unirà les dues infraestructures ferroviàries. Ho farà passant per sota del carrer de Provença primer, fins a la Diagonal, i pel carrer de Mallorca després, per on arribarà la Sagrera. El túnel es construirà gràcies a ella. Es diu Barcino, pesa 2.000 tones, té un diàmetre de gairebé 12 metres i és la tuneladora que foradarà al centre de la ciutat. La tuneladora és un sistema prou ràpid, ¿vale? És un sistema prou segur d'excavar, i sobretot el fet és que bueno, quan estàs en unes longituds molt llargues de túnel, entres per un punt amb tots els equips, es fan uns pous d'atac, aquí baixes tot el material i a partir d'aquí vas perforant i tornes a sortir a l'aire amb la secció pràcticament acabada. Això s'explica perquè la màquina, mentre forada, col·loca al mateix temps les peces de formigó que formaran el túnel. Un mètode eficaç que la nostra ciutat ha de tenir en compte especialment un factor. Barcelona, per exemple, té l'especialitat, la complexitat, de que el terreny és molt variable, molt heterogeni. Passem de zones deltaiques, zones amb sorres, llims, a zones amb una mica molt més dures, com és la zona quan ja pugem cap a la zona d'Horta. Aquestes zones són terrenys més durs, amb la qual aquest tipus de maquinària els costa molt més de perforar. Tot i la diversitat de terrenys, els experts consideren que la tuneladora és un mètode fiable. La seguretat és precisament la principal preocupació a l'hora de construir el túnel, un dels diversos que s'han fet a Barcelona en els darrers anys amb aquesta tècnica. El de Sant Sagrera no passa per sota dels edificis, sinó per sota del carrer. Tot i això, i per reforçar les garanties, s'han instal·lat uns sensors al llarg del traçat per tenir controlat en tot moment l'impacte en els immobles propers. S'ha dissenyat un procés d'auscultació dels edificis del voltant de la traça del túnel. És com un procés de detecció prèvia de possibles moviments, o sigui, detecció de moviments quan encara tenim unes magnituds molt petites, que permetin fer una reconducció, una avaluació del procés constructiu en funció de com es van comportant els edificis del voltant. I si parlem de seguretat en fer aquesta obra, la Sagrada Família mereix un capítol a part. S'ha dissenyat un sistema de protecció especial degut a l'estructura única de l'edifici. Es construirà, just a sota de l'obra de Gaudí, una pantalla de pilons de 200 metres de longitud i una fundària de 40 metres. Explicat planerament, això vol dir que la Sagrada Família comptarà amb una pantalla de protecció més profunda que el propi túnel. Aquesta protecció l'aporta un grau més de seguretat, però, segons l'anàlisi que es va fer inicialment al projecte, sense necessitat d'aquesta pantalla de pilots, ja en principi es podria fer l'execució del túnel. Però és una protecció, a més, per minimitzar qualsevol assentament dintre del terreny amb aquest àmbit que tenim la Sagrada Família. Però no només s'ha protegit el patrimoni artístic, també s'intenta minimitzar les molèsties per als veïns. El túnel en si encara no s'ha començat a construir, però es fan actuacions prèvies en superfície per poder treballar amb la tuneladora. Per exemple, a prop del punt d'inici i final del túnel, com no hi ha prou fundària i la tuneladora no pot treballar, s'utilitza el sistema de murs de formigó. A més de l'entrada i de la sortida del forat, s'executaran en superfície 10 pous de ventilació i de sortida d'emergència. Aquestes obres afecten i afectaran el dia a dia dels ciutadans, però la millora per a la ciutat serà substancial, un cop Barcino hagi fet la seva feina. Barcelona és una capsa de sorpreses cada cop que es forada per fer-hi obres. En el cas del túnel entre Sants i la Sagrera, les màquines conviuen amb testimonis d'una època passada i dolorosa com aquest refugi de la Guerra Civil, situat al carrer de Mallorca. En Manel vivia a sobre del refugi i era un nen quan hi havia de baixar pels bombardejos. Jo llavors, en aquell temps, l'any vaig néixer el 33, doncs tenia 5-6 anys. Tenia 6 anys, doncs mira, corre pels passillos. Corre pels passillos i mira'm a la canalla. Clar, hi havia gent gran que tenia els marits els tenien al front
I esclar, quan tocava la sirena, pues, una miqueta d'aigua, una manteta i d'allò, ja ho tenies preparat, i la mare baixava cap a baix. Hem vist la importància de l'alta velocitat per Barcelona i també com es fa el túnel entre Sants i la Sagrera. Però com seran aquestes dues estacions que acolliran l'alta velocitat a Barcelona? Ho veiem en el següent reportatge. Aquí, entre el pont de Bac de Roda i el del Treball, hi haurà l'edifici més gran de Barcelona, la futura estació de la Sagrera. Els seus 320.000 metres quadrats, l'equivalent a 65 vegades la plaça Catalunya, o la seva capacitat per a 100 milions de passatgers l'any, donen una idea de la seva magnitud. La Sagrera serà un enorme nus de transports, amb alta velocitat ferroviària, rodalies, metro i dos vials que seran una mena de rondes per connectar-la amb la resta de la ciutat. Per gestionar tots aquests serveis, s'ha dissenyat una estació amb diversos nivells verticals. A la part superior hi haurà l'entrada principal, des del barri de la Sagrera, i l'accés a l'alta velocitat. Als pisos inferiors, una altra entrada, aquesta per Sant Martí, i rodalies, metro i aparcaments. Així es formaran gairebé dues terminals, que s'uniran al pati de connexions. La Sagrera, completada per 6 edificis d'oficines i serveis, serà l'eix d'un parc urbà que anirà des de Bac de Roda a Sant Andreu. L'estació quedarà semicoberta per una plaça mirador, que permetrà que el parc tingui continuïtat. Així, la ciutat guanyarà un nou centre i els veïns un nou espai públic. Jo ho veig magníficament perquè això és una barrera. Les vies aquestes actualment són una barrera que separa el barri de la Meridiana i l'altre barri d'aquí de Sant Martí. Amb això quedarà tot com si fos una mateixa superfície plana. Pels ponts i tot això ha quedat una miqueta així com desangelat una mica, no? Y si lo hacen así, pues yo creo que quedará bien. A mí me parece bien, porque ahora está muy feo, está todo descampado. Antes había mucha basura y estaba así un poco todo muy dejado. Y yo creo que si lo cubren y lo dejan bonito, siempre que no lo llenen todo de cemento, como siempre, y pongan realmente verde y cosas así, está bien. A l'altra banda de la ciutat, la reforma de l'estació de Sants no serà tan espectacular, però també tindrà un impacte important. S'ampliarà el vestíbul, es milloraran els seus serveis i es construiran oficines, un centre comercial i un hotel. Però com en el cas de la Sagrera, el més important per als veïns serà la transformació del barri. En aquest cas, el canvi passa bàsicament per la cobertura de les vies entre Sants i l'Hospitalet. Aquest és un projecte de cobertura de tota aquella zona que posteriorment tindrà un parc en superfície i tota una urbanització del voltant que mantindrà aïllada de manera directa el que seria la circulació de trens dels veïns de l'entorn, que són uns veïns que han patit molt per les obres, quan es van fer les obres en aquella zona, que encara els hi queda, diguéssim, per patir les obres d'aquesta cobertura, però aquesta cobertura és el que concretament els aïllarà de tot el soroll de la zona perquè estarà totalment tancada amb uns vidres. L'aposta per dues estacions que acullin l'alta velocitat ofereix major proximitat i rapidesa als usuaris. I a més, també permet potenciar estacions de rodalies properes a Sants o la Sagrera. Un exemple és la nova terminal de Sant Andreu Comtal, en la que ja s'està treballant en el trasllat de vies. Es construirà una moderna estació, integrada en el parc urbà de la Sagrera i se soterrarà les andanes. Són totes elles obres molt complexes, que requereixen temps i esforç per part de tothom, però que al final milloraran gran part de la ciutat. Per això es treballa sense descans, de dia i de nit. Com hem vist, la Sagrera és una infraestructura d'una gran magnitud que requereix, evidentment, d'una obra molt complexa. I com ja sabeu, el nostre Senat l'està visitant. Els veiem com els va. Bon dia a tots. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Soc Ferran Puig, director de projectes i obres de Barcelona Sagrera, alta bon velocitat. Dia. Estem a lo que serien les obres del lo que se'n diu la línia d'alta velocitat en el sector Sagrera-Sant Andreu, que són unes obres que abasten des de lo que és el pont de Bac de Roda, que és aquell pont de formigó blanc que veieu allà al fons, fins al nus de la Trinitat. És una actuació d'aproximadament entre 3 quilòmetres i mig i 4. El Ferran explica als senadors que les obres de l'alta velocitat de la Sagrera consten de dues parts, una de la Rambla de Prim fins al nus de la Trinitat i l'altra des del pont de Bac de Roda fins a la Rambla de Prim. És aquesta part on hi haurà l'estació de la Sagrera i és la que veuran avui els nostres experts.
En aquest primer tram, l'objectiu fonamental de l'obra és desviar el que són les línies de rodalies que veieu, que ara estan situades en l'àmbit mar de lo que és la plataforma ferroviària, per situar-les al costat muntanya, en aquesta trinxera que aquí veieu, amb l'objectiu de poder generar l'espai necessari per la construcció de l'estació de la Sagrera. El trasllat de vies per deixar lloc per construir l'estació és un procés complex. Són moltes les línies que es veuen afectades. El que es veu bàsicament és la trinxera per on han de circular les sis línies, les sis vies que hi hauran, dos vies de rodalies que aniran cap al Maresme, dos vies que aniran cap al Vallès, que són les quatre que tenim ara, diguéssim, que es desvien, i aquestes dues vies que ara van juntes, aquí s'han de separar perquè es pugui col·locar entremig la línia d'alta velocitat que vindrà a través del túnel de l'Eixample. Després de traslladar les vies, començarà a construir-se l'estació i un cop feta s'afrontarà la reforma urbanística. Es cobreix totalment aquesta plataforma ferroviària, s'executa una cobertura i en la part superior d'aquesta cobertura el que fem després és construir la ciutat, diguéssim, per enllaçar-la amb el que és la trama urbana. I jo com a veí de Sant Andreu, com ens afectarà quan estigui tot fet? A nivell de mobilitat, està pensat això per accessos de cotxes i tot això, està pensat? Com he explicat, a sobre de la cobertura hi va el que és la construcció de la ciutat, unint el que són, diguéssim, el costat mar i el costat muntanya de la plataforma de vies. Val? Evidentment, estem en compte el que és la mobilitat dels vehicles, del transport públic, evidentment per tot el que són les bicicletes, per el que són els vianants, i evidentment absolutament tot això es considera com quan es projecta una ciutat nova, diguem-ne, no? Dintre d'una obra d'aquesta magnitud, quines són les dificultats més importants que s'hi han trobat a l'hora de fer la seva execució? Diguéssim, la magnitud de les obres com a tal i d'una altra banda la interacció, diguéssim, amb altres obres. Així podem dir que l'espai destinat a l'usuari és clarament més gran que el de l'estació de Sagrera. Nosaltres sempre parlem de que l'estació de la Sagrera aproximadament és de l'ordre de una vegada i mitja de l'estació de Sants un cop ampliada. Bueno, ara hem vist una perspectiva una mica aixecada de les obres. Ara us convido que baixem a baix, on les veurem, diguéssim, a nivell d'on s'estan executant, on la imatge és molt diferent. Ja us hem parlat de com serà el túnel que unirà a Sants amb la Sagrera. També us hem parlat d'aquestes dues estacions, però quin serà l'impacte de l'alta velocitat a Barcelona? L'impacte urbanístic, i més en una zona com la que som ara, la zona nord de la ciutat, la zona de la Sagrera. Avui per parlar-nos en tenim en Joan Baltà. Ell és el director general de Barcelona Sagrera Alta Velocitat. Senyor Baltà, molt bon dia i moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Creiem que vostè probablement sí que és una de les persones que urbanísticament probablement sap com canviarà Barcelona. Quina serà la incidència de l'alta velocitat? Molt bé. La incidència de l'arribada del tren d'alta velocitat en els seus aspectes de transport en part ja s'ha produït amb l'arribada de Sants. Sens dubte que aquí a la Sagrera és on el canvi en la ciutat es notarà més. Perquè no només hi haurà un gran nucli de transports, un dels més importants de Catalunya, per tant a escala de país, no hi ha només de ciutat, sinó que, a més, tot el barri, tots els seus entorns canviaran. En quin sentit canviaran? Doncs hi haurà nous habitatges, però sobretot també hi haurà un nucli d'activitat terciària, hi haurà oficines, hi haurà hotels, hi haurà doncs, també un gran parc que servirà doncs, per al lleure i per l'esponjament de tots aquests grans barris que durant molts anys, quasi diríem un segle i mig, han estat dividits per aquestes grans infraestructures ferroviàries. Per tant, podríem dir que a nivell estètic i a nivell funcional tota aquesta zona on som ara, la Sagrera, com vostè comentava, canviarà una barbaritat. L'objectiu de tota aquesta transformació urbanística, l'objectiu bàsic, quin és? A veure, l'objectiu bàsic, diguem-ne, és un procés d'integració de grans infraestructures i de nova ciutat. I, per tant, comencem per aquestes infraestructures, el servei de l'alta velocitat, una estació, més tots els seus serveis auxiliars, de tallers, d'àrees d'estacionament de trens,
tot això quedarà cobert amb unes lloses que permetran la creació d'un gran parc, d'una nova urbanització, més carrers... Un parc, jo no sé si vostè les dades les té al cap, però són esfereïdores en metres quadrats, que déu-n'hi-do, eh? Sí, és un parc de més de 40 hectàrees, que juntament amb parcs secundaris és com 40 illes de l'Eixample. Estem parlant d'un espai, diguem-ne, de quasi 4 quilòmetres de llarg, que unirà el Nus de Trinitat, que ja és un gran parc en si mateix, diguem-ne, doncs, fins a la zona ja propera a la plaça de les Glòries. Per tant, tot aquest eix... Tot aquest eix, el 22 arroba, la plaça de les Glòries, el fòrum, tota aquesta façana litoral. Tot això quedarà unit, diguem-ne, per aquest gran eix que representa aquesta infraestructura, bona part soterrada, de ferrocarrils, també hi haurà una estació d'autobusos, hi haurà noves vies urbanes per accedir a l'estació, per unir els barris. Tot això serà un tros de ciutat nova en aquesta franja que ja dic que avui fins fa poc doncs, ha estat ocupada per vies de tren, estacions de mercaderies que ja no funcionen, en fi, aquest espai que ara veiem en obres. Senyor Baltà, com sap, nosaltres tenim un grup d'experts, un grup de xafarders, que els hem deixat justament avui fent el xafarder el que seran les obres de la futura estació de la Sagrera. Si els sembla, anem a veure com els ha anat. Molt bé. Ho veiem. El nostre senat es posa ja al casc i entra on més li agrada ser, a les obres. Primer veuran un bypass, és a dir, una desviació de les vies actuals. Aquest té un nom molt curiós. Aquesta és l'estructura del Salt del Moltó, que és una estructura que serveix perquè dues vies de ferrocarril es creuin. Això continua sent el bypass. Sí, no serà definitiu, això. Sí, sí. És a dir, nosaltres denominem bypass a tot el que és tota l'obra del desviament ferroviari, és a dir, des de que les vies de Rodalies, diguéssim, se separen de la seva posició actual fins que la tornen a recuperar, d'acord? Per nosaltres tot això és el bypass, d'acord? Per tant, aquest tram forma part de lo que és el bypass. Això simplement és l'estructura singular que permet que la línia d'alta velocitat se situï entre les dues línies de Rodalies perquè després es puguin separar una. Això és perquè tenen que desviar les vies. Jo crec que si es fes l'estació, que no hagués retras en l'estació, i s'estigués fent ara l'estació, no caldria fer tot el que s'està fent. Suposo, eh? S'han de destinar recursos, que entenc que no han de ser molt cars, per desviar tot un trànsit amb una banda per poder treballar a l'altra i acabar tornar a restituir trànsit a l'altra. És molt car, però suposo que és necessari. El Senat no para i ara es fixa en un altre punt de les obres. Per la Sagrera passaran molts serveis i cal construir les estructures que els separin. Per exemple, aquesta pantalla que dividirà l'alta velocitat i la línia 9 de metro. Per construir-les són bàsiques aquesta mena de gàbies. La grua, que ara veieu que està aixecant la gàbia, el que fa és col·locar-se la gàbia a l'interior de lo que és l'excavació que s'ha fet prèviament, amb trams molt curts, un cop introduir la gàbia de ferro d'armadura, el que fa és, diguéssim, col·locar-se el formigó, després permet excavar i és, diguéssim, i té la seva funció resistent. Aquí hi ha molt de moviment de terra. La terra es pot reaprofitar o no? Té un altre ús? Aquesta obra és una obra molt excedent de terres, lògicament, perquè bona part d'ella es fa per sota del nivell actual. Doncs es poden portar altres obres que no tenen per què tenir absolutament res que veure, diguéssim, amb aquestes. I si pel motiu que sigui, doncs no són aptes, es porten normalment a abocador. Bueno, moltes gràcies per venir i espero que us hagi agradat i quan vulgueu, aquí estem. D'acord? Gràcies. Encantat. El que m'ha sobtat és que bueno, ja no hi ha res. Vull dir, s'ha escarbat tot. Vull dir, totes les construccions que hi havia antigues i les vies, vull dir, no s'aprofita res. Tot es fa nou i a sobre serà tot soterrani. Realment és l'obra clàssica la que es coneix com a obra real, la que tothom pot entendre com a obra, vamos. Moviment de terres amunt avall, moviment de camions amunt avall amb les terres a sobre, vull dir, moltes màquines treballant, molta gent treballant, molt bona obra. Infraestructura molt superior, vamos. Jo no sabia exactament el que s'estava fent. Ara ja tinc una idea més clara, no? Vull dir, no sabia si s'estava fent l'estació o què. Ara ja tinc clar que s'està fent un bypass, que l'estació es farà més endavant. M'agrada veure infraestructures d'aquest tipus, no només per la meva condició de tafaner, sinó perquè és la meva ciutat i considero que és una gran notícia que una ciutat com Barcelona, una empresa com Adif, faci la intervenció econòmica més gran que s'ha fet en la història de les intervencions econòmiques d'estacions de tren a Espanya. Això és una gran notícia perquè és un bé per la nostra ciutat.
he vist coses que no es veuen des del fons o des de dalt, que sempre, o des de les valles, que sempre es veu, i la veritat és que és superpositiu. M'ha respost a moltes preguntes que tenia dubtes. I per rematar l'últim senat de la temporada, canviem els papers i deixem que per un dia siguin els senadors els qui facin el titular de la visita. He vist una obra espectacular. La darrera gran transformació de Barcelona. L'estació de tren més cara que n'hi haurà al territori espanyol. La transformació d'un barri. Sant Andreu Sagrera, l'última gran obra de Barcelona. Continuem amb el senyor Baltà, ben acompanyats. Recordem, ell és el director general de Barcelona Sagrera Alta Velocitat. I senyor Baltà, em sap molt greu, però li he de preguntar per la crisi. La crisi afecta o no afecta les obres de la Sagrera? A veure, aquesta és una gran obra de creació de noves infraestructures i de nova urbanització. Normalment, la manera clàssica i històrica de fer aquest tipus d'obres ha estat en finançaments públics. En aquest cas, doncs, les administracions han demanat que la millora que tindrà la ciutat, que apareixerà, per tant, en nous aprofitaments urbanístics, col·labori al finançament d'aquesta transformació. En quina mesura? En la mesura que pugui. Tots els béns urbanístics que tenen les administracions pel fet de ser també titulars de terrenys en aquest àmbit repercutiran en el finançament d'aquestes obres. Tot el que es pugui obtenir reduirà, per tant, la factura que s'ha de pagar a costa dels pressupostos públics, a costa dels nostres impostos a fi de comptes. Per tant, la resposta seria que en principi el projecte inicial no s'ha vist gaire modificat per la... El projecte d'infraestructures no es veu modificat per la crisi. És a dir, les previsions del que s'havien de fer és les que estem tirant endavant i és el que es farà. Ara, és cert, diguem-ne que a l'administració li podrà costar més diners o menys diners segons els que obtingui, diguem-ne, de la venda dels terrenys que són de la seva titularitat. Això sí que podrà veure's afectat. Com que tenim molts anys encara d'obres i aquesta posada a disposició dels terrenys procedeix del procés d'urbanització, també tardarem uns anys a tenir aquests terrenys disponibles. Esperem que d'aquí uns anys, diguem-ne, la crisi immobiliària doncs hagi començat a respirar i tornem a una certa normalitat. Parlem ara, si li sembla, del sol en un altre vessant, no pel que fa a la crisi econòmica, sinó amb quines dificultats físiques s'estan trobant a l'hora d'actuar en aquesta zona? A veure, les principals dificultats de les grans obres que s'han de fer aquí, o que s'estan ja començant a fer, sobretot aquí en el sector Sant Andreu, o aquestes mateixes, aquí en l'àmbit de Sagrera potser no és tan viu això, però una de les principals dificultats és fer conviure unes obres amb unes infraestructures que estan funcionant i que existeixen. Perquè per aquí al darrere veiem que passen trens contínuament. I no només aquí estan passant els trens, sinó aquí a Sant Andreu continua havent-hi uns tallers de Renfe on s'hi mantenen trens, on es belluguen trens, en un àmbit que s'ha de transformar. Per tant, la convivència d'unes obres amb un servei en explotació és una de les principals dificultats. Quan aquí després es faci la part fonda de l'estació, contem que també hi haurà un element que ens incorporarà dificultats, que és la presència de l'aigua. La geologia pròpia del terreny. Sí, estem en una zona relativament baixa, aquí on som ara doncs estem a 15 metres sobre el nivell del mar, i a la que clavem cullerada en el terreny, de seguida surt aigua. Treballar en presència d'aigua també incorporarà unes dificultats. La tecnologia avui, totes aquestes coses les té ja molt dominades i vençudes, però no deixen de ser dificultats a tenir presents. Una de les voluntats d'aquest projecte, evidentment, és la de la conservació de tot el que ens envolta, de tots els habitatges. Evidentment, es fan cates, es miren doncs, que no hi hagi problemes de tremolors, de fissures, etc. Però també tenen una voluntat, que és la d'anar molt en compte amb el patrimoni arquitectònic. Si li sembla, veiem una curiositat relacionada en aquest sentit. Som-hi. Ens ho veiem. Diu la llegenda que en aquesta masia, la Torre del Fang, Dolça de Provença s'amagava del seu marit, el rei Ramon Berenguer I, per trobar-se amb el seu amant. Realitat o ficció, el que és segur és que per sota d'aquest edifici, que podria datar del segle XII, ha de passar el túnel Sant Sagrera i que s'ha dissenyat un pla especial per protegir-la. Primer es col·locaran pantalles i pilons, després es revestirà de formigó la façana. Posteriorment es reforçarà l'estructura per sota amb quatre grans vigues. El següent pas serà omplir la base de formigó i un cop la llosa estigui enllestida, només caldrà tensar les vigues perquè aguantin l'edifici i la Torre del Fang quedarà suspesa a l'estructura del túnel. Som a punt ja d'acabar l'entrevista d'avui, però evidentment no podem deixar marxar el senyor Baltà sense que ens parli de terminis, de quin procés està l'obra.
Bé, aquesta és una obra que no és una sola obra. Hem de començar dient que és un conjunt d'obres. I, per tant, aquest conjunt d'obres que es van engegant seqüencialment unes amb les altres serà un calendari relativament llarg. Tot el procés de creació d'infraestructures i urbanització de tota aquesta zona no estarem menys de 7-8 anys treballant-hi en tot el procés. L'estació en si, diguem-ne, doncs ja ha començat unes primeres fases, retirar les vies, fins abans l'enderroc de l'antiga estació de mercaderies. Ara engegarem el procés de construcció de l'estructura, que és una obra de 4 anys i mig, 5 anys, ben bé, i després vindran les instal·lacions, l'arquitectura. Per tant, tal com dic, serà un procés encavallat de diverses obres. Bé, el que està clar és que l'AVE passa per Sants, i Sants també ha de canviar la fesomia. Sí, Sants el que tindrà, diguem-ne, és que és una estació que ja existia i que continua funcionant, l'han transformada en part per acollir l'alta velocitat, que és un servei ferroviari que funciona amb unes vies diferents, per tant no pot compartir serveis amb Rodalies. És una estació que, per ser estació terminal, queda petita, i per tant serà una estació on els trens hi passaran i vindran a acabar el seu servei aquí a la Sagrera. Urbanísticament, però, també canviarà a Sants, físicament. Efectivament, diguem-ne, l'ADIF té previst ampliar les edificacions complementàries que hi ha sobre el vestíbul, ampliar el propi vestíbul i, per tant, convertir també Sants en un potent nucli d'oficines i un potent nucli terciari al servei. No tindrà una transformació tan àmplia com la Sagrera, perquè allà el barri ja està molt més consolidat, però també està prevista tota la cobertura de les vies de Rodalies fins al terme de l'Hospitalet, i per tant doncs tot aquell barri també guanyarà en espais públics, en tranquil·litat i en aquest procés d'integració del ferrocarril a la ciutat. Ja per acabar, per tots aquells veïns de Barcelona que arrufem el nas cada cop que sentim obres, què els hi podria dir? Quin és l'objectiu final? Perquè justament hagin aguantat tan estoicament i encara els quedi per suportar estoicament les obres de la Sagrera, de Sants, de l'AVE en general o de l'alta velocitat a Barcelona. Doncs bé, tots els que tenim algun tipus de responsabilitat procurarem per causar les mínimes molèsties, entenent que se'n causen, apel·lem a la paciència de la gent i això sí, prometent que el que quedarà serà molt millor del que tenim. És com fer obres a casa vivint-hi, no sé, els que tenen experiència de reformar una cuina o de reformar l'ou vivint a casa són molèsties, però al final queda la satisfacció d'una obra ben feta, d'una obra per a futur, per a molts anys i que a més ha de millorar la qualitat de vida de tots els que hi estem a prop. Doncs senyor Baltà, li agraïm moltíssim que ens hagi atès i molt bons auguris per a aquesta obra. Això ho esperem. Merci, fins una altra. Ara ha arribat el moment en el programa en què us donem pas a vosaltres, perquè sapigueu i perquè pregunteu tot allò que s'està fent en els barris i en els carrers de la nostra ciutat. Tot seguit us donem les dades de com posar-vos en contacte amb nosaltres. Per posar-vos en contacte amb nosaltres podeu trucar al 93 553 34 84 o escriure a visitadobres@barcelonatv.cat. Deixeu-nos la vostra pregunta i les vostres dades i al llarg del programa us donarem la resposta. ¿Cuándo quedará abierto para vehículos el puente de Riera Blanca con Santa Eulalia? Està previst que la circulació rodada torni a passar pel pont de la Riera Blanca a finals d'agost, un cop s'hagi enllestit la urbanització de la zona entre Barcelona i l'Hospitalet. Continuem a la Sagrera, però ara per acostar-vos al rostre més humà de les obres. Això, com sempre, és feina de Ricard Alonso. I avui he trobat la història d'un treballador amb uns horaris ben particulars. Són 3:45 de la nit, una hora en la que gairebé tothom està dormint a casa. Però obres com les de l'alta velocitat no descansen i per això hi ha persones que han de treballar de nit. Avui coneixerem una d'elles. El meu nom és Marc i bueno, tinc 27 anys i em dedico al muntatge d'estructures elèctriques, la catenària, que són tot el que porta energia als trens. I quan passa l'últim tren, els treballadors com el Marc entren en acció. Actualment s'ocupen de les catenàries de l'estació de Sant Andreu Comtal. Cal traslladar les vies perquè es pugui construir la nova estació. I això només es pot fer de nit, per no afectar el pas dels trens. Però normal comencem a les 9, 10 de la nit, anem preparant tota la maquinària que heu vist, no? Els camions, material, la feina, no? Dir què feina va fer cada equip, perquè ens separem una miqueta. Després de comprovar el material, cada brigada es desplaça fins al seu punt de treball. I llavors només cal esperar un senyal. Un pilot d'ADIF
el que fa és que ens diu verbalment que ja tenim el subministrament tallat. Després el que fem nosaltres és una pèrtiga, el que fem que està aïllada, el que fem és que toquem la catenària i un altre cable fa terra amb el carril. Llavors el que fa és que si hi ha tensió, aquest mecanisme ho detecta i bueno, no ho diu, però bueno, amb una llum i un soroll diria si hi ha tensió o no. Per lo normal no, mai hem comprovat i ens ha sortit malament. A partir d'aquí cal treballar sense descans, sabent que no hi ha marge d'error, perquè en poques hores els trens han de tornar a passar. La feina que tu tens que fer és que poder fer en aquest temps. No pot ser allargar. Igualment sempre tenim una miqueta de... Si tenim que acabar, per exemple, a les 4, sabem que fins a les 4 i mitja tenim temps. Però mai un treball ficar-lo fins a les 4 i mitja perquè ens pillaríem en les mans. Però aquesta pressió no és el pitjor enemic dels operaris com el Marc. Tampoc ho és enfrontar-se a xarxes amb molta càrrega elèctrica. Respecte a càrregues potents, no, perquè com saps que no tens corrent, però llavors en aquest aspecte no tens por. Més que res seria l'altura, no? Però bueno, l'altura les primeres vegades, ja com quan tot, una vegada que t'acostumes ja està allà pujat, doncs ja com sempre. I allà enfilats hi estaran fins les 4 de la matinada. Serà llavors quan deixaran pas els primers trens, plens de gent que no sospita que minuts abans treballadors com el Marc s'han passat la nit penjats a cables elèctrics. La gent creu que bueno, això és clar, això es fica un cable d'aquí a cap allà i ja està. I una avaria d'aquesta no s'arregla en 5 minuts. Una avaria d'aquesta és un dia, dos dies. Per això quan no funcionen els trens perquè ha vingut una avaria, en el meu cas l'entenc. Deixem ja l'alta velocitat de banda i ens centrem en d'altres obres que s'estan fent a Barcelona. Arriba la calor i amb la calor arriben els banyistes a la platja. Les nostres costes, com cada any, s'han vist afectades per diferents temporals i ara s'està treballant intensament per adequar-les. Aquesta dutxa il·lustra per si sola els efectes dels temporals que ha patit la costa barcelonina aquest hivern. La desaparició de gran part de la sorra ha deixat aquesta instal·lació gairebé a l'alçada del mar. Però la falta de sorra no és l'única conseqüència dels temporals. També es van fer malbé nombrosos serveis, com senyalitzacions o canonades. L'Ajuntament ja ha reparat la majoria d'aquestes instal·lacions i el Ministeri de Medi Ambient treballa en recuperar la sorra. Un vaixell la porta fins a la costa i un cop allà, unes pales la col·loquen. També s'està construint un dic submarí per reduir el risc que un nou temporal s'endugui de nou la sorra. Però això no suposa una garantia total, perquè la natura acostuma a reclamar el que és seu. Tota aquesta zona que l'estem treballant, doncs fins a l'any 92 era zona pràcticament d'espigó i escollera, no hi havia platja. Les platges es van construir a partir dels espigons que van cap a mar a l'any 92. I en ser un espai artificial, doncs el mar sempre tendeix a recuperar l'espai que s'havia pres. Totes aquestes actuacions tenen un termini molt clar, per tal de no entorpir la temporada d'estiu. L'1 de juny, que és quan comença la temporada alta, que és quan nosaltres ens veiem que ha d'estar les platges en perfectes condicions per poder ser utilitzades. Per tant, les obres que està realitzant en aquests moments el Ministeri, el 31 de maig, quedaran aturades fins a després de la Mercè. La principal dificultat de les obres de les platges és que es treballa en una zona amb permanent pas del públic, uns espais insubstituïbles a l'oci dels barcelonins. Les platges estan molt bé últimament, estan molt limpies, molt cuidades i, bueno, estan molt bé. Com estaven antes, cada any han ido mejorando. Muy bien. El passeig ha quedat maquíssim. O sigui, hem trobat un canvi fantàstic des de les Olimpiades cap aquí. Molt bé, molt neta, és el que estic veient i molt bé. Per això cal posar les platges a punt sense que ningú es perdi la seva estona de sol. Jo volia saber aquest mercat del Guinardó antic, doncs què es farà de cara a un futur. El Guinardó tindrà un nou mercat, mentre que l'espai que ocupava el vell serà per habitatges de protecció oficial, un CAP, un casal per joves, un centre per gent gran i una escola bressol. I si en el programa d'avui ens hem fixat en la magnitud de les obres de l'alta velocitat de Barcelona, les de la construcció de la línia 9 del metro no es queden pas enrere. Ens anem fins a la zona franca on aquesta línia hi passa d'una manera ben curiosa. A la zona franca, la línia 9 del metro passarà així, sobre terra, i ho farà per aquest viaducte. La zona industrial de Barcelona comptarà amb 7 parades de la futura línia, 3 al passeig de la zona franca i les 4 que donaran servei als polígons industrials. Aquestes coincidiran amb el viaducte, que recorrerà tot el carrer A fins al polígon pretenc.
Els motius per optar per un traçat elevat són diversos. El primer motiu, el carrer A és un carrer molt ample i permetia al mig del carrer poder fer un viaducte sense malograr el trànsit de camions i de cotxes. Aquí estem dintre del delta del Llobregat, els aqüífers, hi ha molta circulació d'aigües subterrànies i els túnels són complicats de fer. I a més, si afegim que en aquesta zona passen multitud de col·lectors que desaiguen les aigües negres de Barcelona i l'Hospitalet, era una complicació afegida. La nou serà la primera línia de metro que arribarà al barri industrial de Barcelona. Ho farà d'aquí uns 2 anys aproximadament i canviarà la manera de desplaçar-se de les 75.000 persones que hi treballen, que avui majoritàriament s'hi arriben en cotxe. A més, la presència del metro serà un incentiu per a les empreses que es vulguin instal·lar a la zona franca. El tema del transport públic és fonamental per als treballadors, però també per a les empreses que estan ubicades aquí. Per tant, això nosaltres considerem que serà un incentiu a l'activitat que tenim aquí en el polígon, molt important. Però l'arribada del metro no és només important per a empreses i treballadors. Els veïns també es veuran beneficiats. Un transport modern, un transport que sigui còmode i que serà d'última generació i que, per tant, doncs, situarà aquest barri doncs, en un nivell doncs, semblant a la resta de barris de la ciutat, que també és un dels objectius que des de la Unió d'Entitats pretenem i lluitem perquè pugui ser possible. La línia 9 passarà sota terra per la part més habitada del barri i per això es construeix un túnel que creuarà el passeig de la zona franca. Les parades d'aquest carrer també duraran servei al futur barri de la Marina del Prat Vermell, on s'edificaran 11.000 habitatges que han de dinamitzar aquesta part de la ciutat. Quan els habitants d'aquest nou barri arribin, ja ho podran fer en metro. L'única diferència és que en el trajecte hi haurà vistes per contemplar. Quan s'acabarà la rehabilitació del canal del Font d'en Fargues? Al març van començar les obres de rehabilitació de l'històric edifici del districte d'Horta-Guinardó. La transformació del casal per acollir equipaments municipals ha d'allargar-se 24 mesos, o sigui que ha de quedar enllestida al març de 2011. Acabem de veure una obra moderna de ple segle XXI, però com ja ho sabeu, en el programa ens agrada mirar enrere per veure aquelles obres que van construir Barcelona. Avui ens fixem en una de les avingudes més emblemàtiques de la ciutat, la Diagonal. Hola, Xavier. Què tal? Bon dia. Bon dia. Gràcies per esperar-nos un cop més aquí dalt. D'aquí estem, gaudint del panorama. Bé, avui volem parlar d'un personatge del qual ja n'hem parlat, però és que clar, és molt important per les obres de Barcelona. Estem parlant de Cerdà i de la construcció de la Diagonal. Ildefons Cerdà, sense dubte, mai tindrem prou temps per parlar tot el que es mereixeria. I la Diagonal, efectivament, és una de les seves obres molt interessants dins del plantejament de l'Eixample. Perquè exactament la funció, dius, clar, penses en el Pla Cerdà, penses en l'Eixample, que és tot tan quadriculat, i dius, ostres, una via que resulta que és obliqua, que és totalment diagonal. Bueno, ell, quan en Cerdà, primer és una persona molt racional, eh? Ell és enginyer de la Milícia Nacional i coneix molt bé el Pla de Barcelona perquè des de fa molts anys que hi treballa. Jo crec que fins i tot l'Eixample ell s'inspira bastant en la trama romana i les petjades que deixa, però això és un altre tema que avui no tocarem. No? En qualsevol cas, ell situa aquí, al centre de la ciutat, el nou centre de la ciutat és la plaça de les Glòries, on conflueixen... És el que ell volia, el que ell desitjava. Ell desitjava, sí, però ell marca dos grans diagonals, diguem, no? Una que és la Diagonal de la Meridiana, que surt cap allà, i després en té una altra que és el paral·lel, que és la que surt cap a la banda doncs, la plaça d'Espanya i l'Hospitalet. Però li falta una tercera, que és la Diagonal, té completa lògica. Una via que enllaci el que ell pensa que és el centre de la ciutat, la plaça de les Glòries, amb la sortida de Llobregat. Pel que fa al nom, la Diagonal n'ha tingut molts de diferents. De fet, si no ho recordo malament, a l'època de Cerdà es deia Gran Via Diagonal i fins a l'any 1874 se'n va dir així, després ja es va canviar. Efectivament, cada vegada que hi ha un canvi polític, doncs els carrers doncs canvien. Se'n va dir d'Argüelles del 14 d'abril i posteriorment era l'avinguda del Generalíssimo Franco, la Diagonal. Ara la gent sempre li ha deixat el seny, el sentit comú, sempre li ha dit d'aquest carrer allò que és una Diagonal i ha mantingut al centre doncs, el nom de Diagonal. Curiosament, el per què em costa més
d'entendre és per què Víctor Balaguer, que és la persona que ho inventa tot... Que bateja tots els noms de la Xampa, en principi, no? Ho bateja. És que ell ho bateja. Ell ho bateja tot. És el gran constructor de la identitat nacional al segle XIX. És curiós que li respectés amb el Cerdà doncs, el nom de Diagonal. No deixa de ser curiós. I ho desconec perquè va tenir aquesta debilitat, per dir-ho d'alguna manera. Una via que en principi penses, ostres, podria ser com Passeig de Gràcia, amb palauets, amb cases importants, on s'hi pot desplaçar la burgesia, i finalment no és així. La burgesia arriba, tot i que arriba tard d'alguna manera. Ells primer s'instal·len el que serien les zones més properes al centre de l'Eixample i sobretot el que serà el seu eix vertebral, el Passeig de Gràcia. Però finalment també acaben arribant... i ubicant-se el que seria la Diagonal, i tenim també obres notables doncs, del modernisme en aquesta zona, com pugui ser, doncs, per exemple, la Casa de les Punxes, de Puig i Cadafalch, o la Casa Comalat, com elements doncs, típics doncs, d'aquest modernisme barceloní. Parlant de burgesia, podríem dir que la Diagonal s'allarga més enllà d'on preveia en Cerdà, justament per una família amb molts possibles, que diríem. Es tracta de la família Güell. Efectivament, el fill d'en Güell, en Eusebi Güell, que volen estar propers a la corona, cobreix el que no havia cobert el Palau de la Ciutadella en el seu moment, i ell decideix doncs, impulsar la creació d'un Palau Reial. Palau Reial, que ell doncs, planteja com a residència de setmana del rei d'Espanya per quan vingui a fer doncs, estades a Barcelona. Naturalment, això també li afavoreix revaloritzar totes les possessions que ell pogués, o tots els terrenys que ell pogués tenir en aquella zona. I efectivament allarga la Diagonal més cap a aquella zona que no cap a la zona de Mar, que bàsicament era llavors el poble nou, era el Manchester català, una zona doncs pavil, doncs molt conflictiva. T'agraïm un cop més que hagis estat amb nosaltres. Molt bé. I com sempre, t'esperem el mes que ve per parlar de més obres històriques que han ajudat a fer la història de Barcelona. D'acord, doncs moltes gràcies a vosaltres. Estem arribant a la recta final del Visita d'Obres i, de fet, només ens queda per avançar-vos de què parlarem el mes que ve. Serà un programa especial perquè serà l'últim de la temporada i el que volem fer al Visita d'Obres és tancar cercles. El Visita d'Obres va començar aquí i acabarà també aquí, a la CEPS, una plaça que, quan vam venir ara fa 9 mesos, encara estava per enllestir i que ara ja es troba a ple funcionament. Des d'aquí farem un programa especial amb entrevistes i reportatges que explicaran totes les obres que hem vist i com es troben ara. Viatjarem fins al Prat per recórrer de nou la Terminal 1, que ja estarà operativa. També ens aproparem fins a Glòries per saber com marxen les obres i a un dels seus barris veïns, el 22 @. Ens fixarem de nou a les millores en l'adaptació del transport a les persones amb mobilitat reduïda. I a les portes de l'estiu us aproparem les últimes novetats en les obres que es fan per assegurar l'abastiment d'aigua a Barcelona. I tornarem a trepitjar barris com la zona universitària o el Guinardó, objectes d'una intensa renovació urbanística. Tot plegat amb la nova plaça de la CEPS com a escenari, un lloc ideal per acabar aquesta temporada del Visita d'Obres. Però tot això serà en el pròxim programa, concretament el diumenge 28 de juny. Ara, de moment, us deixem amb l'agenda del Visita d'Obres perquè pugueu esbrinar tot allò que es fa als vostres barris i carrers. Recordeu que la podeu seguir al llarg de la programació de Barcelona Televisió. Que vagi bé! Comencem l'agenda de la setmana amb una obra al districte de Ciutat Vella. Des de fa uns dies s'està treballant en la urbanització del carrer del Bisbe La Guarda, en el tram comprès entre els carrers de Sant Antoni Abat i de la Riera Alta. Quan acabin les obres, d'aquí a uns 4 mesos, s'eliminarà l'actual carril d'aparcament. Els treballs també preveuen la substitució d'una canonada, així com la plantació d'arbres a la vorera. Seguim a Ciutat Vella, concretament al carrer dels Tallers. Les obres, que van començar fa uns dies, consisteixen en la reposició del paviment en el tram comprès entre la plaça de Castella i les Rambles. En el nou terra es posen peces de granet de mides més petites que les actuals i es manté la secció de plataforma única amb prioritat per vianants. L'actuació es fa en dues fases. A cadascuna s'ocupa un dels dos costats del carrer fins a la línia d'Embornals, deixant un pas per vianants de més de 2 metres. També es deixa pas a vehicles pels carrers transversals. Les obres s'han d'acabar abans del proper pont de la Constitució el 6 de desembre.
ara a Ciutat Vella, però més a prop del mar, també s'estan duent a terme obres de reurbanització. En aquest cas es tracta del passatge del dormitori de Sant Francesc entre el carrer de Josep Anxanclavé i el passeig de Colom. Aquí es col·loca un nou paviment, així com nous elements d'enllumenat. La secció actual de plataforma única sense trànsit rodat no es canvia. Es talla el carrer totalment, desviant els vianants pels carrers dels voltants. Tot i així, es deixa accés als habitatges i al comerç existent al carrer. El termini d'execució és de 2 mesos i mig. Marxem ara cap a Sant Martí. A Poblenou s'està treballant en la reurbanització del carrer de Venero, que va des del carrer de Pujades fins al carrer de Llull. Aquí es converteix la via en una plataforma única amb un carril de circulació, o sigui que s'elimina el carril actual d'aparcament. L'actuació preveu l'aixecament dels embornals i el soterrament de les línies elèctriques. Les obres es fan de manera que permeten el pas a veïns i al concessionari de cotxes que hi ha al carrer. Els treballs s'acabaran en 4 mesos.